Tens més o menys present amb quants aprenents heu estat d'amistat i us aneu veient, més o menys? Home, ben bé una dotzena. Una dotzena? Ben bé una dotzena. Que no és l'objectiu fer amics, però passa. Sí, sí, però potser no puc parlar d'amistat, perquè a mi parlar d'amics m'acosta molt, perquè per mi un amic o una amiga té molta importància. Però sí, doncs que ens... És un vincle, sí, no? Sí, tenim un vincle, Sí, jo 10 o 12 segur. Uns més que altres, però mira, hi ha un argentí, el Luca, que potser el seu pare o el seu avi, per dir-ho d'una manera, hi va haver una bona relació. Van venir els seus pares a veure'l, perquè ell vol marxar de Catalunya, i els seus pares doncs em van conèixer i ens tenim que tornar a veure i no sé què i no sé quan. I ara va trucar l'altre, diu, venen aviat els meus pares. Diu, però ja per Nadal venen. Diu, bueno. Això t'ho cal fer un sopar, t'ha de passejar. Exacte. Bueno, sí, Santa Llúcia, fes sopar. Sí, exacte. Exacte. Doncs sí, jo, sí. Hi ha gent doncs, que continuem trucant-se i parlem, encara que només dic, sigui hola o així.